Estic aquí per explicar-vos el taller que farem de cara a l'octubre a Casa Lizalde. És un entrenament emocional per tal d'arribar a la clau de l'equilibri interior, que és l'autoconeixement. Per fer això farem servir diferents eines i farem servir metàfores, relats, jocs, vídeos, tota mena de material que ens pugui ajudar a arribar a conèixer l'interior de cadascú. Doncs, a veure, per arribar al taller i fer una bona feina, treballarem des d'aquí. El taller no vindrà sol, ens acompanyarà aquest personatge i a més ens ajudarà a entendre què passa aquí dins, que és on hi ha el tema principal amb el que farem al taller. Això que porto aquí són unes ulleres que ens ajudaran a veure de manera diferent. Per què ens passen unes coses, per què no ens passen les altres, per què ens ho agafem d'una manera i tan a la valenta. Bé, doncs haurem de posar i treure unes ulleres. I situar-nos i recol·locar-nos en tot aquest món ens ajudarà a trobar un equilibri que ens permetrà viure més tranquils. Perquè bé hem de saber que a vegades s'ha de treure targeta groga i a vegades s'ha de treure targeta vermella, targeta groga. I aquesta és la clau. Aquí hem d'arribar. Entre tots farem un taller vivencial on ens ho passarem bé, on hi haurà humor, on hi haurà música. I jo t'espero perquè després d'aquest taller possiblement tinguis una millor versió de tu mateix. Save the women and children 'cause they deserve more.